Aquest dissabte 16, a 2:15 del dematí, un grup d'entitats i de persones ens trobarem plegats en el castell de Montjuïc per fer una cadena humana i reivindicar que l'exèrcit deixi en pau el castell de Montjuïc. El cert és que fa molts i molts anys que el govern central garanteix que el castell de Montjuïc tingui presència militar i ens sembla que ja n'hi ha prou. Des de Felip IV, amb tot el que va ser la Guerra dels Segadors, passant per l'Espartero, que va bombardejar la ciutat de Barcelona des del mateix castell de Montjuïc. Tot el que vosaltres ja sabeu que va passar durant la Guerra Civil en relació no només a persones tan honorables com el president de la Generalitat de Catalunya, el senyor Companys, el president Companys, sinó amb altres persones vinculades a la Guerra Civil o a la Setmana Tràgica com Ferrer i Guàrdia. Tot el que hi ha hagut a l'entorn de Castell de Montjuïc i Exèrcit ha estat repressió, repressió i més repressió per la ciutat de Barcelona i pels barcelonins i les barcelonines que buscaven espais de llibertat i que volien assolir una ciutat i un país més lliure. No és acceptable que després de la cessió condicionada de l'any 60 feta pel Franco, en el que aquesta cessió la va condicionar que hi hagués un museu militar, ara, 50 anys després, al segle XXI, s'arribi a un acord per part del govern de la ciutat en el que de nou s'arriba a una cessió condicionada. Aquesta vegada es canvia el motiu. En lloc d'haver-hi un museu militar, hi ha un centre internacional per la pau. Però sabeu què passa? Que al govern no li interessa un centre internacional per la pau. El que li interessa és trobar una excusa per poder continuar tinguent presència de l'exèrcit en el castell de Montjuïc. No és que el govern central pensés quina era la cosa que es podia fer, que estava bé en el castell de Montjuïc i fes una proposta. No, no ha anat així. El govern central ha imposat que hi hagués un centre internacional de la pau com a condició per cedir el castell. És a dir, si no hi hagués centre internacional per la pau, el castell tornaria a ser propietat del govern central. I per què un centre internacional de la pau? Per poder garantir que continuï havent-hi presència de l'exèrcit espanyol a Montjuïc. Doncs prou, ja n'hi ha prou. Aquest castell ha de ser cedit sense condicions a l'Ajuntament de Barcelona. Ha de ser cedit perquè sigui l'Ajuntament de Barcelona, els ciutadans i les ciutadanes els que decideixin el que fan. I per tant no acceptem que en el segle XXI ens digui el govern espanyol que aquest castell és de Barcelona sempre i quan es compleixin les seves condicions, que sigui fer un centre internacional per la pau que se solapa i intenta anul·lar el centre internacional creat recentment d'acord amb les entitats de defensa de la pau per part de la Generalitat de Catalunya i que a sobre els representants del govern central són els representants de l'exèrcit espanyol. Per això us dic que us espero veure aquest dissabte a 2:15 a la porta del castell de Montjuïc. Que vingueu amb nosaltres a fer una cadena humana, a reivindicar que el castell sigui retornat sense concessions a Barcelona i que efectivament puguem aconseguir que d'una vegada per totes en l'imaginari del govern central i del govern espanyol desaparegui que el castell de Montjuïc és una plaça militar per poder vigilar Barcelona. Ens veurem allà, us espero.